començar. Vet aquí que una vegada hi havia un pastoret que estava dormint. Quan es va despertar, va anar a buscar els seus 4 vells a la cleda i els va començar a comptar. Aleshores va començar a cridar ben fort a la petita ovella que li faltava. A prop d'allà, a la vora del riu, hi havia un pescador que recollia el fil de la seva canya. El pastoret s'hi va acostar i li va preguntar: més fort que no ho senta. Molt bé. El pastoret va continuar el seu camí i es va trobar amb un porquer amb 3 porcs. El pastoret se li va acostar i li va preguntar: el pastoret va continuar buscant la seva ovella i darrere d'uns matolls es va sentir un soroll de pes que feia: ai, el cavaller! Davant d'una bassa hi havia una pastoreta amb 4 oques, 3 oques ben voltes al seu voltant. El pastoret s'hi va acostar i li va preguntar: finalment, el pastoret va veure a dalt d'una muntanya una cova dalt d'una muntanya i va pujar fins allà. Dins de la cova va aparèixer el seu vet dient: mentrestant, el dimoni va sortir de la cova i va espantar el pastoret. Però el pastoret va començar a cridar als seus amics. Entre tots els amics van començar a escridassar al dimoni dient-li: dimoni de llum! Dimoni de llum! Corrent com un llamp, el dimoni s'ha escapat al fons de la cova i el pastoret va estar molt content de recuperar el seu vet i se'n va anar cap a la cleda per passar tots junts l'hivern. Que feliç que va ser aquell vet quan va tornar a trobar els seus amics. I vet aquí un gos, un gat, i aquest conte s'ha acabat. Todos saludant. I aquests fantàstics actors, aplaudiu ben fort! Michel, posa't al davant.